Anem cap al Kurdistan, dèiem, el Kurdistan sirià. El Parlament de Catalunya va aprovar dies enrere, el 3 de maig concretament, una declaració sobre l'ofensiva militar turca al Kurdistan del Sud, on denunciava que mentre el president turc Recep Tayyip Erdogan es presenta com a mediador a la guerra d'Ucraïna i pretén presentar-se a si mateix com un pacificador, ha llançat una renovada ofensiva militar a gran escala contra el Kurdistan del Sud, és a dir, el nord de l'Iraq, que és una altra campanya de les forces armades turques per envair, despoblar i ocupar més tard aquesta àrea. En David Minoves, col·laborador d'aquest programa i director del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, que agrupa la cooperació feta des del municipalisme, és aquests dies al Kurdistan sirià, a Rojava, on avui mateix ha mantingut contactes amb diferents responsables polítics locals. David, bona nit. Quina és la situació que t'has trobat en aquest punt de Síria que controlen els kurds? Bona nit, Xavier. La situació a Rojava, que és com anomenen en curt el Kurdistan de l'Oest, que és on som ara, és complicada. I malgrat la bona predisposició de les autoritats de generar espais de treball amigables perquè es faci efectiu, per exemple, l'acord, un altre acord del Parlament, que és de setembre de l'any 2021, de reconeixement de l'administració autònoma del nord i est de Síria, en projectes de cooperació que siguin concrets, la situació de conflicte armat latent és molt present. De fet, els talls d'electricitat que estem patint en són una prova intermitent que espero que no ens afecti a mitja conversa aquest vespre. Avui mateix, a quarts de 8 del vespre, hi ha hagut drons turcs bombardejant la ciutat de Manjib, prop de Kobane, que és uns 4 quilòmetres d'on som ara, i una dona i un nen han resultat ferits. Però això, aquí a la frontera amb Turquia, és el pla i és el pa de cada dia. De fet, Turquia ja fa temps que va ocupar part del territori de Síria en la seva estratègia de perseguir el poble kurd, tot i que ara per ara el principal focus, com deies i has explicat, són els atacs de l'exèrcit turc als enclavaments del nord de la regió autònoma del Kurdistan iraquià, a Sab i a Bashin, on hi ha els refugiats del PKK. Nosaltres, però, estem bé, estem protegits per la seguretat de l'administració del nord i est de Síria, però, com deia, la situació també és complicada per un altre factor, i és el bloqueig de les 3 fronteres que bloquegen el territori de Rojava. Turquia, en primer lloc, i de manera molt destacada, té un mur que recorre tota la frontera de Rojava amb Turquia, que va començar a construir fa 3 anys i continuen fent atacs militars. En segon lloc, el govern de l'Assad a Síria, que malgrat tolerar de facto l'administració autònoma perquè va perdre el control d'aquest territori durant la guerra, té un control restringit de la frontera aèria i ha tancat el punt fronterer principal. I finalment, a l'Iraq, que va tancar la frontera d'Al-Qaim, per on entraven la majoria de mercaderies i ajuda humanitària, la situació de guerra al Sinjar, que és aquella ciutat autònoma poblada majoritàriament per iezdites, ho ha complicat molt. De fet, fa 2 dies, a Kanti, en un camp de desplaçats al Kurdistan iraquià, ens van explicar que 1.300 persones s'havien hagut de desplaçar d'aquí, del Sinjar, per enfrontaments entre diversos actors armats. Una població, la iezidita, que va patir el genocidi d'Estat Islàmic, 6.000 dones segrestades que només se'n van poder recuperar 3.500. I finalment, la que hem patit més és el bloqueig de la regió autònoma del Kurdistan iraquià, d'on venim, hem estat aquests darrers dies, on el Partit Democràtic del Kurdistan, que controla el govern autònom, està enfrontat amb el Partit de la Unió Democràtica, que és hegemònic aquí a la Rojava, i això fa que tot es compliqui encara més. Escolta, David, dèieu que heu anat a detectar quines necessitats tenen aquesta població de Rojava. No sé si són necessitats que s'han vist tapades ara mateix per altres emergències, com la guerra d'Ucraïna. Quines són aquestes necessitats i de quina manera s'estableix aquesta cooperació des del municipalisme? Sí, bé. De fet, el govern de Síria no permet que entrin ni mercaderies ni ajuda, exceptuant 2 camps de refugiats que gestiona l'ACNUR, la resta no hi són i no arriba l'ajuda. I això pot generar un col·lapse humanitari en un territori on tenen un problema, com és els talls d'abastiment d'aigua per Turquia, que està construint preses i està provocant la baixada del cabdal del Tigris. Això vol dir un territori immens que viu de l'agricultura. Turquia també està incentivant aquests talls d'aigua a través d'aquestes grans represes i està empobrint la situació. I a la llarga també es veurà agreujada per l'agreujament, valgui la redundància, de les condicions climàtiques derivades de l'emergència climàtica. Penseu que aquí, en situació normal, ara, als estius, les temperatures pugen habitualment de 40 graus, però en un territori que viu bàsicament de l'agricultura, això pot provocar la desaparició del mitjà de subsistència de tota la regió.
I responent a la teva pregunta, sí, alguns gestors de camps de refugiats i desplaçats al Kurdistan iraquià, d'on hem estat aquests darrers dies, ens van certificar que moltes ONGs han marxat per noves emergències com la d'Ucraïna. Però cal recordar, per exemple, que hi ha camps de refugiats que ja fa 8 o 10 anys que es van obrir en aquell territori, en el Kurdistan iraquià, com el de Dòmits, que jo vaig visitar a Duhok, de 29.000 persones que fa 10 anys que hi són. O, per exemple, el de Kanki, que acull 14.000 desplaçats yazidites. Només en aquesta regió autònoma acullen 300.000 refugiats de la guerra de Síria en 9 camps de refugiats, la major part provinents de Rojava, però també àrabs i sirians, i 700.000 desplaçats interns de l'Iraq amb 26 camps de desplaçats. Tota aquesta quantitat de camps es veuen afectats. Però és que, a més, aquí a Rojava el tancament de fronteres és el principal problema. No per a Ucraïna, però és evident que el d'Ucraïna ha obert una altra cosa, un altre factor, que és la finestra geopolítica d'oportunitat que Turquia desapareixes, no? Perquè genera una cortina de fum i li permet extendre la seva guerra particular contra els kurds en un context on és evident que Turquia, per ser un actor clau de l'OTAN, se li perdona tot i no és objecte de seguiment enmig del xoc d'Ucraïna. De fet, demà veurem un parell de camps de desplaçats interns de kurds i àrabs que gestiona aquesta administració del nord i est de Síria sense cap col·laboració de Nacions Unides ni de cap ONG, ja que, malauradament, aquesta administració no està prou reconeguda internacionalment, Síria no permet que entri cap ajuda per la seva frontera ni tampoc per l'espai aeri. Per això l'equip del Fons Català som aquí per intentar identificar necessitats i aixecar una línia de base per poder-hi treballar amb la campanya Món Local Refugi amb aportacions dels ajuntaments. Perquè, igual que hem fet en d'altres llocs, també ho hem de poder fer aquí per donar resposta a aquesta demanda del Parlament de Catalunya. David, justament fent referència al Parlament de Catalunya, aquesta declaració que esmentàvem, quan hem començat la connexió, s'exigeix que s'aturi el proveïment de material militar de l'estat espanyol a l'estat turc, alhora que es denuncien les aliances polítiques entre la Unió Europea i els seus estats membres amb Turquia. Avui, justament, hem sabut també que Amnistia Internacional i el Centre de l'AS d'Estudis per la Pau denunciava la complicitat d'Espanya en els crims de guerra de l'Aràbia Saudita al Iemen, perquè es diu que la planta espanyola d'Airbus fabrica part de l'avió Eurofighter amb què els saudites bombardegen. Entenc que això també, de manera directa o indirecta, acaba fins on ets tu ara mateix, acaba arribant també fins a Síria, no? Correcte, arriba a Síria. De fet, el tercer dels principals receptors d'armes d'Espanya, que és setè exportador més gran de les armes que han arribat a Turquia durant els anys 16 al 20, va ser justament Turquia. I justament durant aquest temps Turquia s'ha vist involucrada en accions militars a Síria. Jo abans feia referència a les incursions de Turquia en el territori siri. És evident que pot haver-hi una connexió directa. Un dels problemes que tenim és que la venda d'armament a Turquia compta amb un plus de confidencialitat que li va atorgar el govern de Mariano Rajoy l'any 2018 i, per tant, això vol dir que aquell any es va publicar en el BOE que calia garantir la protecció recíproca de la informació classificada, un tema que està molt present aquests dies, relacionada amb la indústria de defensa. I això vol dir que aquí, efectivament, Turquia, que està entrant com un actor armat il·legal perquè està envaint el país, està utilitzant també, evidentment, armament espanyol, directe o indirectament. Acabem, David, ets a Rojava, aquí et diem que les dones han tingut un paper actiu en la revolució a Rojava, un paper actiu i principal, no? Sí, les dones de l'IPJ, que són famoses, que s'han convertit en una veritable icona perquè participen activament en la defensa del seu territori. Però el seu paper protagonista se l'han guanyat a pols, perquè van ser un element determinant, clau, en la revolució de Rojava que va començar l'any 2012 i, per exemple, les reunions que jo he assistit avui mateix, tant amb el que seria a l'oficina d'exteriors del govern de Rojava, com després amb els ajuntaments d'aquí del cantó, hi han estat assistint com a copresidentes dones que en bona part portaven les reunions. I això es nota, i es nota en aquests ajuntaments, es nota aquí a Kamslo. I no només ostenten la copresidència amb els homes, sinó que la política del confederalisme democràtic té un pilar fonamental en la lluita contra el patriarcat aquí.
I això, per mi, que porto molts anys treballant en cooperació, és una bona mostra de que fonamenta el que és la cooperació. Aprendre d'ambdues parts, ambdues bancs estan aportant. En aquest cas, jo crec que de Rojava tenim molt a aprendre amb això, amb les copresidències. Imagina't que a cada nivell de l'administració a Catalunya hi haguessin copresidències i estiguéssim obligats a que hi hagués la intervenció directa executiva tant d'un home com d'una dona. Molt bé, doncs moltes gràcies, David. Esperem que tornis i estalvi. David Minoves, director del Fons Català de Cooperació, en missió de servei i de constatar les necessitats que hi pugui haver ara mateix a Rojava. Una abraçada, bona nit, David. Una abraçada, gràcies a tots.